La manera d'apropar un clàssic a aquests nanos que de seguida s'han quedat hipnotitzats. Com aconseguir juntar Shakespeare, que és una obra al cap i a la fi que és molt antiga, amb tots els efectes especials i tota la màgia del teatre modern. Sí, d'aquesta representació el que m'ha agradat és l'actualització, perquè normalment no en soc fan, però en aquest cas sí que la veig com coherent a banda que se sent Shakespeare. Quan la Julieta s'ha tallat per primera vegada m'ha impactat molt perquè és un tema molt sensible. M'ha sorprès bastant l'escena de la festa, que era com que anaven fent ball i després parlaven i un altre cop el mateix ball, tots alhora en la mateixa línia. Totes han tingut com rols on la majoria d'escenes eren molt dramàtiques i han afectat molt els espectadors i els nanos. Com a professora de literatura diria que és una manera d'apropar el text, d'apropar allò que els sembla avorrit i que els sembla una cosa que els obliguem a fer i adonar-se que realment és fantàstic, no? I s'ho passem bé. Hi ha detalls que mira, això era d'això que ens ha ensenyat a classe, no? Trobo que és molt interessant per complementar la lectura aquesta representació teatral perquè ajuda doncs, a visualitzar-ho dins de la ment de cadascú i a veure-ho com en la vida real i connectar-hi potser més de prop. Sí, jo m'he llegit l'obra i crec que és molt important venir a veure el teatre perquè és molt més fàcil connectar amb uns actors, amb unes cares, amb un moviment que està viu, que amb un text que està escrit a un paper. El que més m'agrada quan surten és que em diguin m'ha agradat molt, i ho diuen sorpreses, no? M'ha agradat, ha estat divertit, però és així el teatre, és divertit, és d'anar-hi.